Bé, parlem ara del fúster de futur. Parlem de fúster i els joves, i és que l'última conversa d'avui la tindrem amb Mercè Dura, que és professora de València i autora d'algunes propostes per a portar a fúster a les aules. I obrim este bloc de fúster i els joves, fúster i el futur, amb un aforisme seu que diu que si tens un fill, ensenya'l a ser lliure, que encara que sigui a costa teua, que sempre haurà de ser a costa teua en realitat, no? Doncs si alguna cosa ens ensenya Fuster en la seva obra és a ser lliures, i per tant, Mercè Dura, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. La veritat és que és un plaer així compartir una taula tan extensa amb gent fantàstica. Ha sigut molt bonic escoltar-los a tots i a totes, la veritat. Bé, tu formes part d'un grup, d'una cooperativa de professors de València que promouen... d'una associació que promou el treball didàctic, no? El treball didàctic a través de les noves tecnologies. I heu promogut propostes per introduir Fuster a les aules. Jo voldria saber si la figura de Fuster, no, d'un intel·lectual com Fuster, atrau els joves. Bé, hem vist tants vessants de Fuster. Fuster és un intel·lectual total, és com una gran enciclopèdia. Ell pot parlar de qualsevol cosa, no? Pot parlar d'art, pot parlar d'economia, pot parlar de política, crear història, i evidentment ell és sempre aprofitable. Tu parlaves de llibertat. A mi m'agrada molt un text de Fuster, que en segon de batxillerat l'analitzem, que parla sobre la llibertat, no? Diu que cada llei retalla una llibertat, i al final diu la llibertat podem llegir-la en un poema de Paul Eluard. I això ara i fa molts anys que jo porto ja donant segon de batxillerat, més de 10 potser, perquè vam canviar de cou a segon de batxillerat. I sempre us puc assegurar que sorprèn. Cada any, jo sempre dic que jo sóc un any més major, però els meus alumnes sempre tenen la mateixa edat. Això és molt curiós, no? Però bé, no sé si per a mantindre jove o per a veure com va passant el temps. Però sí que és cert que Fuster sempre interpel·la, sempre. Sempre provoca consciències i desperta curiositats, molt. El cert és que Fuster apareix en el currículum de batxillerat des de fa molt poc, i fa la sensació, com passa en molts altres autors, i sobretot autores, que mai s'arriba, no? Sempre queda com un complement en el temari i mai s'arriba a donar en profunditat Fuster. En segon de batxillerat això no passa, perquè en segon de batxillerat el temari després han de portar una prova en el CEBAU i aleshores sí que hem d'arribar. Sí que és cert que abans teníem un llibre que llegíem, que era Sir John Fuster, que feia un recull més panoràmic de la història de Fuster. I ara, malauradament, a mi em sembla que és una retallada important. Solament llegim 8 textos del diccionari per ansiosos. Però, en tot cas, a les aules, no solament, jo almenys no treballo solament aquests 8 textos, treballem més àmpliament Fuster. Precisament avui parlem de la poliedritat de Fuster, i és cert que clar, a Fuster el podem introduir en matèries com valencià, història, història de l'art, filosofia... economia... És que precisament hi ha una gran varietat d'àrees de coneixement que engloba la seva figura. Sí, fa poc vam tindre aquí a l'octubre una matinal, vam fer un professor d'història, una professora de filosofia, i jo mateix, com havies dit abans, bueno, vam dir com portem Fuster a les aules, i la meva proposta va ser que a partir del llibre Viatge pel País Valencià i usar les noves tecnologies vam usar la geolocalització. Aleshores vaig usar diverses plataformes, Geniali, Google Maps, Canva, i aleshores vam fer en Google Earth com podíem anar situant-nos textos estrets de Viatge al País Valencià i que els alumnes o bé haver-los construït i fer aquesta ruta, o bé directament el professor pot preparar-los, i aleshores van llegint Fuster a la vegada que van coneixent el País Valencià, per exemple, era una proposta. Però n'hi ha moltes més. Les noves tecnologies ens donen un ventall molt gran de possibilitats, d'editar textos, de moltíssimes coses. S'han fet fins i tot memes de Fuster. Sí, també, és molt bonic. Ara mateix tenim... A veure, les noves tecnologies, els meus companys d'entretats,
saben que te donen uns recursos que si els has usat bé, l'alumnat en gaudeix molt, moltíssim. Perquè és una descoberta i ells ahir es troben a gust, és un espai on es troben a gust i mentre estan en el Google Earth o estan veient un Canva geolocalitzat, estan llegint vostè. Hi ha també un recurs que estarà funcionant molt bé i és que des de l'obertura de l'espai Joan Fuster de Xuita s'ha creat una aula didàctica que està tenint molt d'èxit, no? Mira, has dit això i m'he celebrat el cor. Perquè, mireu, això sí que va ser una cosa... jo vaig tindre la sort d'estar en un equip, el director general era Jaume Fullana, jo era la cap de Servei d'Innovació i el subdirector era Josep Lluís Ribes, un suecà també, i ens van encomanar que havíem d'obrir l'aula didàctica Joan Fuster. I ens vam posar ahir a treballar i se li va dir l'aula didàctica de literatura contemporània perquè la conselleria tenia l'aula didàctica de cultura clàssica que era la Domus de Weber, que estava a Sagunt. I aleshores nosaltres amb tota la il·lusió ens vam posar a treballar en aquella resolució que ens havíem d'aprovar perquè la conselleria d'Educació posa a un mestre, a un professor. Ara mateix en són dos. Això són recursos realment perquè és una persona, un docent que està ocupant un lloc fora de les aules i que hi ha de posar un altre professor, és un tràmit i va ser una aposta total. Vam treballar conjuntament amb Salvador Montell, amb Francesc Pere Moragor, vam tindre moltes reunions, com ho definiríem, quins tallers faríem, bueno, tenim moltes anècdotes. Però jo, per a mi, jo que escoltava el Liceu, com de veritat que estic aboronada, per a mi una de les coses més boniques, perquè jo tot això que ets a contar de les bombes, de Sánchez Guarner, jo recordo la figura de Fuster quan va passar davant de mi després del cotxe funerari de Sánchez Guarner, que jo vaig veure aquell llibret i vaig pensar quanta intel·ligència, no? Quant de saber, quanta saviesa, i veig a Fuster encorbada darrere, agarrant-los darrere del cotxe fúnebre. I després, quan tots els atemptats, tot el menyspreu que llegíem, que jo a casa, al poble, la meva família, els meus amics que llegíem, les províncies, que de veritat, com poden dir que no feren mal? Feren molt de mal. Jo allà dins, aquell dia que inauguràvem l'aula didàctica on hi ha l'espai Fuster, jo estava dins i vaig veure com entrava el meu president de la Generalitat dins de la casa de Fuster i vaig plorar. I cada vegada que ho penso, mentre anaves de plorar, perquè era un moment... Hem parlat abans que les coses estan difícils, que sempre hem d'anar rebent per totes bandes. És cert, és cert, però hem avançat molt. Jo en 2012 vam fer un treball amb els alumnes de segon de batxillerat sobre nosaltres valencians i cada un havia de fer, però vam fer museus didàctics de tecnologia, vam fer coses meravelloses, fantàstiques, i un grupet en l'arena sueca a preguntar què era Fuster, havien de fer un vídeo. Bé, no havien de fer, havien preparat ells com a producte fer un vídeo. I van dir de les siguetes totes decebudes. És que hem preguntat a molta gent qui és Fuster i no ho saben. I no ho sabien, en 2012. I ara, si tu vas a Sueca, la gent sap on vivia Fuster, qui és... I l'any passat, 3.500 alumnes van passar per l'aula didàctica de Joan Fuster i van fer tallers, n'hi ha 8 tallers, són 6 per a secundària i 2 per a primària, n'hi ha ruta literària, n'hi ha una ruta també modernista, i tu a setembre demanes visitar Fuster, se me va passar un poc, i me van donar per a junt. I això és un èxit, i que els nostres alumnes van allí i fan un taller de literatura medieval, de textos, d'aforismes, de tot, o sigui, fan un exlibri, això és fantàstic. Això és fantàstic. Doncs tenim espai per a l'esperança dipositar en les noves generacions. Totalment. Fusterianes també. Totalment. Mercè Durà, el professor de València, moltíssimes gràcies. Sí, a vosaltres, de veritat. I a vostè. Bé, ara ja hem tingut l'última conversa i per tant ara deixem un espai obert de preguntes de les persones que ens acompanyen avui ací. No sé si voldríeu plantejar algunes preguntes als nostres convidats que hem tingut avui. No hi ha preguntes? Vinga, va, no sigueu tímids. Ningú. Bé, doncs,
L'enciclopèdia. Bé, doncs ho deixem així. La veritat és que avui no hem pogut traure totes les capes de Fuster, perquè en té moltes, i avui hem pogut abordar només una xicoteta part del que va fer, del que va contribuir Fuster en la nostra societat. Ha sigut un plaer escoltar totes aquestes veus que ens han acompanyat avui, que des de diferents àmbits també ens han apropat aquests Fusters. No? I bé, és la primera vegada que jo faig això, que presento un acte, per tant, vull agrair també a Acció Cultural del País Valencià que hagi pensat en mi i en nosaltres. I bé, esperem que us hagi agradat i gràcies. I a seguir, que encara queden dies, encara queden setmanes.